A veure, des del punt de vista institucional està exactament igual pel que fa a les intencions de l'Ajuntament, del govern de l'Ajuntament. Aquest govern doncs, ha convertit la superilla en un símbol i per tant diuen que això està aquí, s'ha de quedar, i el discurs oficial és que milloraran els dèficits que ells reconeixen que hi ha, els errors, però la veritat és que el que estan fent és a poc anar tirant endavant i posant-hi diners amb aquest invent més simbòlic que de qualitat de vida. Des del punt de vista dels veïns, hi ha un petit grup molt militant que està a favor i estan encantats d'aquesta operació, i la gran majoria de la gent afectada, que està alguns a dintre de la superilla i altres en la perifèria, al voltant, doncs que continuem estant igual de descontents perquè no ha millorat absolutament res, sinó al contrari, s'ha demostrat que les crítiques que s'intuïen o els defectes que s'intuïen s'han confirmat. I per tant estem igual en els problemes i en els beneficis, en les millores doncs, pràcticament no se n'han fet. Hi ha hagut petites modificacions fruit dels errors, de fet, provenents dels errors d'implementació, perquè van fer la superilla incomplint normatives, però a més també incomplint el pla d'autobusos, el pla de la xarxa ortogonal d'autobusos. Aleshores, per dintre de la superilla han obert dos carrers recuperant la circulació lineal precisament perquè passin autobusos de la xarxa ortogonal, que s'havien oblidat quan van implantar la superilla. Aquesta és una petita millora, perquè aprofitant que passen els autobusos doncs també deixen passar els vehicles. Els problemes fonamentals, com és per exemple l'expulsió o la centrifugació de la majoria, ara ja no és tota, sinó de la majoria de la circulació als carrers, no perimetrals, sinó més enllà, perifèrics, perquè la cosa no queda en els carrers estrictament perimetrals, sinó que afecta altres, doncs això s'ha vist, després d'un any s'ha vist que es manté el problema. Estan col·lapsats, hi ha més contaminació perquè hi ha congestió i evidentment també el tema de sorolls, etc. El tema d'autobusos, amb la reestructuració d'autobusos, tot i que han solucionat molt parcialment que passi un autobús, l'autobús que passa no ve estrictament del centre, sinó que també en els autobusos, els veïns, sobretot la gent de més edat, veu que tenen pitjor situació, i hi ha una cosa que és importantíssima. Han deprimit l'economia de l'àrea d'influència, més evidentment de la zona més propera, han deprimit l'economia de la immensa majoria de comerços i negocis. No els han deprimit amb la mateixa intensitat a tots els sectors. Hi ha uns que han perdut més i altres menys. I també, com més pròxims a la superilla, més han perdut, i com més distanciats, menys. Però tothom es queixa. Hi ha una dada que és especialment punyent i negativa des del punt de vista institucional. Resulta que tota aquesta operació que es va fer sense participació, sense ni tan sols informació prèvia, després han intentat solucionar-ho fent unes comissions de seguiment, l'Ajuntament, però són unes comissions que li diuen de seguiment i l'únic que fan és informar de què han fet i què pensen fer. I realment la participació dels veïns és simplement d'anar a escoltar, queixar-se i avall, vinga, fins a una altra reunió. Per tant, no hi ha participació. No hi va ser abans i no hi és després. Una dada, com deia, especialment important per aquest Ajuntament que es va comprometre a l'empoderament del poble, dels veïns, etc., de la ciutadania que dèiem, doncs resulta que ha estat exactament el contrari. Es van negar a fer, que es va sol·licitar, a fer una consulta per part de l'Ajuntament, com es van negar, la van fer
la plataforma d'afectats i va sortir amb una participació. Nosaltres vam definir un àrea d'afectació que era aproximadament 3 vegades la Superilla, al voltant, més o menys. Doncs amb aquesta àrea que vam estimar per als censos de l'Ajuntament que hi podrien haver unes 7.000 persones, 7.000 habitants, va haver-hi una participació, no recordo si era el 20 o el 23% de participació, i de la participació el 87% va votar contra la Superilla. I una dada significativa és que també van fer una consulta paral·lela, diguem, una urna paral·lela per als comerciants que no hi viuen, els que tenen el comerç però no estaven en aquella zona que vam considerar afectada. El 95% dels comerciants i treballadors van votar en contra. Va ser aproximadament uns 200 vots els que van fer, però el 95% estaven en contra. I això, evidentment, no és una consulta científica, perquè l'havien d'haver fet ells, l'Ajuntament, amb un cens ben fet, però sí que és molt significatiu. És molt significatiu els percentatges. Bé, l'Ajuntament ignora tot això. A més d'això, s'està produint un element que considerem també negatiu, i és que no solament des d'un punt de vista conceptual, és dolent això des del nostre punt de vista, sinó que a més l'estan implementant d'una manera també molt negativa. Un exemple. Ara estem aquí al mig d'un jardí molt maco que té alguns petits problemes d'utilització perquè pensem que està mal estructurat i és més adequat perquè els gossos vinguin a fer les seves coses que no perquè els nens hi corrin, però això tindria facilíssima solució, s'enclana a terra. Doncs molt bé, a 30 metres d'aquí, al mig de la cruïlla del carrer Rombronat Sancho d'Àvila, han instal·lat una zona de jocs infantils. Al mig de la cruïlla, allà al costat de l'asfalt, amb els cotxes passant, els pocs que passen, perquè passen pocs, però passant a 2 metres del parc de la zona de jocs, i que el dia que posin en marxa la línia d'autobús B-25, em sembla que és, doncs passaran també per allà, i els han posat allà quan aquí, a 30 metres o 35, era un lloc adequat perquè a l'estiu hi ha ombra i a l'hivern hi ha sol. Bé, també la implementació l'estan fent molt malament. Tot plegat ens dona a entendre que la Superilla va néixer com un símbol de les intencions de l'actual govern municipal de ser l'avantguarda mundial de l'urbanisme, la reconversió de la ciutat mediterrània amb una suma de pobles mediterranis. Va néixer com a símbol i ho es continuen mantenint com a símbol, tot i que saben que això ha fracassat. Però una cosa és entendre-ho i una altra és acceptar que això és un invent molt mal plantejat i encara pitjor desenvolupat. Hi ha un tema que també és cert que s'ha de saber, i és bo que ho conegui com més persones millor, de Barcelona i Rodalies. Primer punt, la Superilla del Poble Nou és una prova pilot d'un pla dissenyat fa 20 i tants anys i que es va aprovar el 2015. Durant tots aquests anys no es va atrevir cap alcalde, no es va atrevir a tirar endavant aquest pla. Aquest pla el que pretén és posar 503 Superilles a Barcelona, o dit d'una altra manera, dividir Barcelona en 503 Superilles. Que dit d'una manera així, que es pot explicar de moltes maneres les conseqüències, però una manera d'explicar-les és dir, si això s'implementés, resulta que els 900.000 cotxes que entren i surten a Barcelona cada dia, perquè aquestes són les estadístiques que tothom accepta, tant el RAC com l'Ajuntament, els 900.000 cotxes passarien per 50 o 60 carrers, perquè tots els altres estarien plens
superilles amb bucles circulatoris que impedirien travessar d'una superilla a l'altra. Per tant, aquesta superilla la van plantejar com a prova pilot d'un invent que era trossejar Barcelona. Hi ha un document que circula, que l'ideòleg de les superilles explica perquè la gent ho entengui, perquè és difícil d'entendre que algú s'inventi una cosa així. Diuen, no, les superilles han de ser autosuficients, han de tenir tots els sectors i una mena d'autarquia segle XX, 5.0, no? I aleshores ell explica, perquè la gent ho entengui, fixeu-vos si coneixeu Viella, que ell fa la prèvia, diu, a cada àmbit de superilla hi ha un promig de les superilles que han dibuixat de 6.500 persones. Això és el promig que diuen que hi ha a les superilles, si es fessin, d'habitants. Aleshores diu, doncs, imagineu-vos què es vol fer. Penseu en Viella, que té 6.500 habitants, i a Viella trobes de tot. Supermercats, fusters, forners, botigues de... Allà hi és tot. Per tant, aquesta seria la idea, convertir Barcelona en 503 superilles, que aleshores es connectessin d'unes altres pels carrers bàsics, aquests 50 o 60 o 70 carrers, pels quals circularien els 900.000 cotxes. Bé, és que no cal comentar més, és realment... Alguna vegada ho he dit, això és viure i fer projectes des de Matrix. I per tant, considerem que la superilla del Poblenou és l'exemple... De fet, està servint de prova pilot, efectivament, per veure que és un invent que no es pot ni en somnis extrapolar, perquè és la ruïna econòmica de molta gent, no de tothom, evidentment, la ruïna econòmica de molta gent, i per nosaltres seria el col·lapse de Barcelona com a ciutat, si això es fes.